projecte és possible per la vostra esforç i la vostra confiança, principalment els productors, que sou les esteles d'aquest projecte, i la gent de la botiga de Capravo. Moltes gràcies a tothom. Des de l'Ajuntament de Vic volem recolzar i hem vingut a recolzar aquesta iniciativa. Són pioners a Capravo amb el tema de venda de proximitat. És un fet diferencial, és començar amb un projecte molt necessari per una altra banda a la zona. Sí, crec que els productors estan molt il·lusionats i ho estan demostrant. Estem parlant de productes associats a una cooperativa, per tant, darrere d'aquests productes hi ha un productor, hi ha un soci, hi ha un territori, no? Donar a conèixer el nostre producte i és molt positiu i creiem que sí, que és una bona opció. La veritat és que jo no he treballat mai en grans superfícies ni supermercats i va ser una idea que em van oferir. Vaig pensar que també era una manera d'arribar al petit producte artesà a grans botigues. Doncs vendre Capravo nosaltres ho veiem molt bé perquè entenem que és una firma també d'un prestigi i el que és important és que et valoren i et cuiden molt el producte i això és molt important. La veritat que la resposta de tots els productors d'Osona-Ripollès a la proposta que ha fet Capravo per començar a treballar amb ells ha estat extraordinària. Capravo el que ha fet amb aquest projecte és desenvolupar i fer una mirada cap a dins, cap als seus orígens, cap al seu ADN, i el que vol és mantindre aquesta empenta i aquest esperit no per un any ni dos, sinó per anys i panys, no? Sí que hem provat la majoria dels productes que estem donant a conèixer i la veritat és que sí que recomanem molts. S'agafa amb il·lusió perquè són productes locals que no els coneix tothom i els posem a l'abast de tothom. D'una altra manera possiblement no tindrien tanta sortida, no arribarien a tants clients, a tants consumidors. Em sembla molt bé trobar productes de la Plana de Vic aquí en el supermercat Capravo. Comprant productes locals també som conscients que ajudem a estimular el territori. Crec que és una iniciativa molt bona. Els altres formatges a partir d'ara els podeu trobar als Capravo. La mel de Cala Núria de Setcases, ara també al Capravo. I els fuets de Fusimanya els trobareu al Capravo. Els millors fuets, els de Vic. Formatges amb molt de carinyo. Són ben naturals.